Bona tarda a tothom, els que esteu aquí presencialment com els que veureu el vídeo quan pugueu des de casa. Avui tenim la nostra segona conferència de la Universitat Popular d'Estiu 2023 i tenim la gran sort de tindre Juan Tafalla, doctor d'Història per la UAB. Va ser també director de la revista Avant i un militant comunista de la seva joventut. Hoy ve a parlar-nos sobre un històric i personatge italià, Antonio Gramsci, que va ser filòsof, politòleg, sociòleg, periodista i també defensor de les idees marxistes, i això li va dur el que li va dur a la seva vida. Jo em quedo amb una frase de Gramsci com a introducció que deia així, ho faré en castellà perquè a mi copiava en castellà, Histórianse porque tendremos necesidad de toda nuestra inteligencia. Agítense porque tendremos necesidad de todo vuestro entusiasmo. Organícense porque tendremos necesidad de toda vuestra fuerza. Aquesta frase dita al segle passat, avui jo crec que té vigència completament. Bon dia, tot teu i gràcies per vindre. Al contrari, gràcies a vosaltres per invitar-vos, per invitar-nos a la xerrada i per pensar que avui teníem algun interès. Bé, de fet, la xerrada estava anunciada amb un altre títol, que era Memòria i vigència d'Antonio Gramsci, no? Però al final he canviat el títol, que és el mateix, perquè la vida d'una persona, d'un home que va viure entre 1891 i 1937 i que va tenir una activitat tan intensa, tant en l'intel·lectual, en el polític, en el social, en fi, costa de... Llavors li hem posat aquest títol més modest, que és una ullada, no? Per tant, intentaré que sigui el màxim ràpid, perquè després puguem, diguem, comentar, etc. Gramsci és una... En els darrers anys, Antonio Gramsci ha tornat a sumar alguns articulistes, alguns politòlegs, etc. Doncs l'han tornat a mencionar, no? Sovint fent algo que ell odiava, que és, ell l'anomenava sol·licitar els textos, és a dir, fer dir als seus textos coses que no deia. En la memòria de la població és un personatge absolutament desconegut, això alguna vegada aparegut, i bé, coneixem algunes frases. El pessimisme de la intel·ligència, l'optimisme de la voluntat, odio els indiferents, instruir a la casitat tu, instruïu-vos, agiteu-vos, organitzeu-vos, el vell món, un altre, el vell món és mort, el nou triga a aparèixer, i en aquest clar obscur o interregne, segons que digui, sorgeixen els monstres, cosa que ell no va dir mai. O sigui, és una barreria, ja ho explicaré després. O un altre, qui vol els fills, vol els mitjans. Començaré per... Només com que són les frases que més o menys surten en els articles, molta gent parla de Gramsci, però no han llegit a Gramsci i saben aquestes d'aixòs, doncs fareu, abans d'entrar en matèria, fareu una... La primera és aquesta, el pessimisme de la intel·ligència i l'optimisme de la voluntat. Això és la frase més coneguda de Gramsci. No era d'ell. Gramsci solia agafar títols o idees d'altres autors i els ressignificava per el que volia explicar. No? És d'un escriptor que es deia Romain Rolland, que era un escriptor progressista de l'època i que quan Gramsci estava a presó precisament va intervindre les campanyes per al seu alliberament. No? De fet, és una idea, és contra tot determinisme. Què és el determinisme? És aquella tendència amb un determinat marxisme a dir que tot està determinat per l'economia i
per tant que pràcticament no hi ha res a fer. No? O sigui, si està determinat per l'economia, tancaries el món, ja no podries canviar res. No? Optimisme de la voluntat. Però al mateix temps, la intel·ligència ens serveix per saber els límits, per saber de quin punt partim, no partim de qualsevol lloc. No podem fer com aquell personatge d'un conte d'intentar sortir del bassal estirant nosaltres mateixos els cabells, els tinguin. No? O sigui, això no, físicament no és possible. No? Per tant, combina les dues coses. No? És a dir, una voluntat que parteix de la realitat concreta per articular els mitjans necessaris que permetin superar-la. O sigui, no és la voluntat arbitrària. Vull això, ja, o que ho vull, jo ho tinc i no sé què. No? Si tu vols, tens un objectiu, tens d'analitzar la realitat i tens de pensar els mitjans que necessites per fer-lo possible. De fet, ell la va usar moltes vegades, però amb una de les vegades que l'utilitza és quan ja estava a la presó. Gramsci, que era un mica antifeixista, va ser empresonat per Mussolini, i escrivint al seu germà una carta el 1929, ja portava 2 anys a la presó, li diu: el meu estat d'ànim, el moment que estava a la presó, sintetitza aquests 2 sentiments i els supera. Soc pessimista en la intel·ligència, però optimista en la voluntat. Penso en qualsevol circumstància en la hipòtesi pitjor, per posar en marxa totes les reserves de voluntat i ser capaç de superar l'obstacle. Mai no m'he fet il·lusions i mai no he tingut desil·lusions. I sobretot sempre m'he armat d'una paciència il·limitada, no passiva i inert. La paciència que els revolucionaris com Gramsci necessiten per canviar la societat no pot ser passiva. No és una paciència, no és seu a la porta de la casa de Barbara veure passar l'enemic, el cadàver de l'enemic, com diu la titana. No? La paciència ha de ser activa, no? No passiva o inert, sinó animada per la perseverança. És a dir, ja ens marca la figura que està en 1929, ens marca aquesta reflexió que li envia amb el seu germà, la idea d'un derrotat. El feixisme havia derrotat el moviment obrer, la classe obrera, els socialistes, els anarquistes, els comunistes, els republicans a Itàlia. Els estava empresonant, matava la gent, etc. No? I com ell pensa que amb paciència i perseverància se superarà aquesta situació tan difícil. Per tant, res de passivitat. Res de passivitat. Optimisme de la voluntat. El següent molt conegut és un text que escriu quan és molt jove, té 25 anys, i fa una revista per la joventut socialista de Turí. Ell vivia a Turí, havia nascut a Sardenya, però vivia a Turí. I una revista que es titula, treu un únic número, ja passa això amb les revistes d'esquerres, no? que l'escriu sencer, la revista es diu La Città Futura, La Ciutat Futura. És a dir, la nova civilització que volien crear. Llavors, a febrer de 1917, a Rússia havia començat la primera revolució, sabeu que el 1917 hi ha les 2 revolucions, una fa bé març i l'altre a l'octubre, novembre, no? I ell, amb impaciència juvenil, en aquest cas no és el Gramsci madur que ha passat per la derrota i per tant que té una visió més a llarg termini, fa aquell discurs que normalment que és molt conegut, és el que també de l'optimisme de la voluntat és el més conegut, no? Odio els indiferents, perquè diu que la indiferència és la inèrcia de la història, el que impedeix la indiferència de la gent davant del que passa,
és la inèrcia de la història, és el que impedeix que es canvien les coses. No? I llavors acaba amb una frase molt, molt contundent: visc, soc partisà, per això ho diu els que no prenen partit, per això ho diu els indiferents. És una frase molt juvenil, molta impaciència, en una situació que ja es veia que s'estava produint la revolució de tota Europa, no? Que després seria derrotada, però s'estava produint, i la impaciència de vegades. Precisament ahir parlàvem amb un company que ell opinava que el Gramsci madur, el Gramsci que escriu els quaderns de la presó, les seves reflexions, segurament allò que hauria els indiferents, el que hauria fet és pensar, no? Pensar en un contracte de convèncer-los per incorporar-los al cap. Val? Però bé, aquest és un dels textos que llegeix la gent, però quan algú parla de Gramsci, junt amb l'altre, és un dels que situa i que malinterpreta. No? Però té aquest passatge important, que és aquesta idea que la indiferència de la gent és la inèrcia de la història, el que fa que les coses no canviïn. No? Per tant, cal deixar d'estar indiferents davant de la repressió, de l'explotació, davant dels problemes. La següent, també més coneguda, que la cita tu, és, apareix en 1919 en un periòdic que la funden l'1 de maig de 1919, un moment en què a Turín començaven unes grans mobilitzacions obreres que van acabar amb la creació de consells obrers i que van ser derrotades per la patronal i per l'exèrcit de l'any següent, a l'abril de l'any següent, havien fundat un periòdic que es deia L'Ordine Nuevo, amb la idea de que acabar l'explotació i l'opressió, acabar amb, diguem-ne, amb tots els elements de la societat capitalista, no era només un problema econòmic. Nacionalitzem les empreses i ja està, ja tenim el socialisme, no? La idea d'això, la civilització capital, el capitalisme és, a part d'un mode de producció, és tota una cultura, una civilització, és tot un ordre social, llavors calia establir un ordre nou, una nova civilització, que havia de néixer de la que es partia, eh? No és que no era una cosa inventada com els utòpics que inventen un món meravellós i després no sap com un món extraordinari, però... I, efectivament, hi ha a la manxeta, això és la manxeta del diari, aquí hi ha un títol d'un article que era un referent, democràcia obrera, democràcia operària, democràcia obrera, i aquí a mà esquerra és on apareixia aquesta idea. Està clar que és una idea d'un impuls revolucionari, d'un moment revolucionari, estan intentant organitzar la revolució, estan intentant aportar a la revolució tota la seva energia, necessiten instruir-se, agitar, moure's, lluitar i organitzar-se, perquè sense la instrucció, l'agitació és anar com una gallina sense allò que feia abans, que deien tallant el cap a una gallina o una oca i seguia caminant una estona. No? Organitzar-se sense il·lustrar-se, el mateix, organitzar-se per alguna cosa. La tríada que posa és bastant actual, com es diu, no? Efectivament. I l'interregne. Ara també és una frase que surt de molts articles. Julio Anguita la va, en el seu darrer article, abans de morir, que va publicar 15 dies abans de morir, citava aquesta de Sosa i citava bé, però la majoria el citen malament. Diu, en els quaderns escriu, la crisi d'una societat consisteix precisament en el fet que allò, que el vell, no mora i el nou no pot néixer. No? És un moment en aquest interregne entre dos períodes històrics i tal, es verifiquen els fenòmens morbosos més variats. Aquesta és la frase textual.
I la gent sol escriure el vell món es mor, el nou triga a aparèixer, i en aquest clar obscur sorgeixen els monstres. No ho va escriure mai, no? Però bé, en tot cas està bé perquè hi ha diferències, però tampoc no està mal que la idea és present. Una mica el que ens està passant ara en aquests moments, que veiem les dificultats perquè el vell no mora, no mora, i el nou que havia aparegut després de la crisi del 2008, doncs li costa molt arribar a combinar. I en aquest moment així, en hi ha aquest equilibri, apareixen fenòmens històrics morbosos, però diguis pocs, però diguis moltes altres coses. No? Alguns els agradaria més aplicar la paraula monstre a pocs, però bé, en fi, deixem un fenomen morbós. Bé, l'altra frase que se sol dir és aquesta: qui vol el fi, vol els mitjans. Això sembla, a primera vista, sembla maquiavelisme de via estreta. Però el fi justifica els medis. No. Aquesta frase està dins d'una... Bé, en tot cas, dic que aquesta frase és la que va triar l'editorial per aquesta edició de textos de Gramsci, que vam presentar ara fa 3 anys, val? Que té una versió en castellà que és aquesta. Val? La de castellà té una mica més textos, perquè, en fi, els editors a vegades decideixen aquestes coses. No? Bé, a on diu aquesta frase? On escriu aquesta frase? Ho escriu en un article que escriu a l'Ordine Nuovo, la revista aquella que he vist abans, que ha aparegut l'1 de maig del 19, i res, 3 o 4 setmanes després, ell i Palmira Togliatti, el seu company, hi havia més companys a la revista, però amb els que s'entenia millor eren Palmira Togliatti, doncs escriu un article que es diu Democràcia Obrera. Perquè és veritat que hi havia un ascens de la lluita obrera. Les vagues es perllongaven, hi havia ocupacions de fàbriques, o sigui, la classe obrera considerava que ja hi havia prou de capitalisme, que sortien de la Guerra Mundial, que havia estat una carnisseria brutal per la gent, una crisi civilitzatòria tremenda, no? La gent volia fer com a Rússia. Fem com a Rússia i qui no treballi que no mengi. Era la idea que tenien sobre el que estava passant a Rússia. No? I això, perdó, el nivell. I llavors, tant ell com Togliatti i el resta de la revista consideren que si no hi ha una organització dels treballadors, el nou món no naixerà. I proposen en el seu article la constitució de consells obrers a les fàbriques, que els treballadors disputin a la fàbrica amb l'empresari no solament el tema del salari, de la jornada, etc., sinó que s'apoderin de les relacions de producció, que discuteixin això, que constitueixi un poder obrer dintre de les pròpies empreses. Era una situació que ara ens semblaria al·lucinant, sembla que estigui parlant de en una lejana a la galàxia, etc. Però era la situació revolucionària que es vivia a Europa després de la Primera Guerra Mundial. Per tant, i llavors, si vols el socialisme, si vols la revolució, has de posar els mitjans. No pots, perquè el Partit Socialista Italià, que era molt d'esquerres, només declamava, només deia hem de fer la revolució, hem de fer la revolució, no sé què tal, però no posava els mitjans, val? No es posava a organitzar i a articular la... Llavors, qui vol el fi, vol els mitjans. I si volem que el present sigui el que portarà al futur, hem de soldar el present, com acaba també en l'article, amb l'avenir. O sigui, no podem pensar que l'avenir al futur sortirà del nord. Sortirà del que fem ara. Són idees molt fortes que en el context del partit del socialisme italià, pues, en fi, no eren massa corrents. No? Eren un grup que estava sobretot al nord. Nord d'Itàlia és una
una zona industrialitzada del sud, és una zona absolutament arruïnada per la unitat italiana. Abans era la zona més rica d'Europa, el sud italià. És la unitat italiana que ens sorba del sud. En fi. Bé, la biografia és molt llarga. Els dos punts tindríem aquestes set parts que no explicaré. D'entrada no explicaré res del seu naixement a Sardenya i la seva arribada a 1911, o l'any 1911 a Turí, estudiar, era molt pobre, però era molt estudiós, tenia molt bones notes i va donar una beca i va poder anar a estudiar a la Universitat de Turí. Val? És una part de la vida molt interessant i que explica moltes coses, però no tenim temps. Tampoc la primera fase de l'estança a Turí, quan comença a descobrir el que ell anomena el món gran i terrible, perquè ell havia viscut en un petit poblet al centre de Sardenya, que es diu Guilansal, un poble petit, i havia estat a una de les capitals de Sardenya, que és Cagliari, estudiant també a la secundària, però no havia vist mai un món gran. Arriba a Turí, que és un dels centres industrials més potents d'Europa, la Universitat de Turí era una de les més avançades en molts aspectes, i clar, es troba i diu, si hem de canviar el meu món a Sardenya, hem de tenir en compte el que passa en el món gran i també. Això és un descobriment que fa a Turí, no? Quan veu la classe obrera organitzant-se, quan entren en relació amb els corrents intel·lectuals més potents, o sigui, amb això porta un canvi. No? 1913 entra el Partit Socialista Italià i farà una carrera de periodista. Val? A vegades el periodisme d'avui fa pena o fàstic, en general, no? Amb comptades excepcions de gent seriosa, independentment del que pensi, gent seriosa. Hi ha gent de dretes que escriu que fa periodisme ben fet, no? O sigui, no es tracta de dretes i d'esquerres, però la major part del periodisme fa fàstic. No? Però ell farà... Aquests reculls de textos són els milers de textos que va escriure entre 1913 i 1926. Milers de textos a la premsa obrera. Una premsa obrera d'una enorme qualitat. El diari Avanti, el diari El Grido del Popolo i l'Ordine Nuovo. La classe obrera s'il·lustrava a la premsa. La premsa molt sovint es llegia col·lectivament, perquè molts dels treballadors no sabien llegir, però hi havia un que llegia la premsa als altres, no? I a partir de la lectura i del comentari sorgien les accions i la d'això. Llavors ell fa una obra immensa, molt culta, però al mateix temps sempre pensant en els problemes de la classe obrera, de la seva gent. No? Ja he dit que cap a 1919-1920 es produeix el que s'anomena el Bienni Roig a Turí, que és l'ocupació de les fàbriques. Però al mateix temps, al camp, al nord d'Itàlia, es produeix una campanya d'ocupacions de terres. Molt sovint duta per gent catòlica. Hi ha camperols socialistes fent aquestes ocupacions de terra, però també hi ha gent catòlica. Per què? Perquè per portar els soldats a la carnisseria, la burgesia i la noblesa italiana els havien promès que si lluitaven i eren valents, al acabar la guerra els hi donarien terra. Bueno, i això va animar molta gent que tenia dubtes d'anar a la guerra, perquè qualsevol persona raonable té dubtes d'anar a la guerra, no? Però com que era la conscripció obligatòria, hi anaven, no? I s'acaba la guerra. Teòricament, Itàlia guanya la guerra, teòricament, perquè guanya molt poc, no com França i Inglaterra, i les terres no arriben.
clar, els camperols, alguns catòlics, ocupen les terres. Val? Per tant, no és només el que és més conegut, que és l'ocupació de les fàbriques. En aquesta onada que hi havia roig, que serà derrotat, provoca també una crisi política tremenda. Per primera vegada, en 1919, el Partit Socialista guanya les eleccions i apareix un nou partit, que era el Partito Popolare, que després serà la Democràcia Cristiana, que tenia una ala esquerra molt important. Una ala esquerra que creava cooperatives, que ocupava terres, etc. Això crea una crisi del règim tremenda, no? Que s'ha de solucionar com s'ha de solucionar? Recorrint a un grupúscul que no treia ni en cap 1919, no treu cap vot. És el grupúscul que crea Mussolini, però que a l'any 22 el fan, la burgesia l'introdueix a les seves llistes electorals, i després de la marxa sobre Roma, que és el novembre del 22, li dona la presidència del govern. O sigui que atenció amb això d'aquestes aliances, que, en fi, esperem que no siguin, vaja, que aquest antecedent no serveixi, però en tot cas que hauríem de prestar bastant atenció. Bé, amb tot això el Partit Socialista no fa el que ha de fer, encara que ho està proclamant, volem fer la revolució, ho volem fer com a Rússia, no sé què, però no ho fa, i es produeix un trencament del Partit Socialista, que era el Partit Comunista. A la creació del Partit Comunista ell té un paper important, li donen el diari, li donen la feina de fer el diari, doncs un paper important, però no és el màxim dirigent. El màxim dirigent és un dirigent que ràpidament trenca amb les orientacions de l'Internacional Comunista. Per què? Perquè l'Internacional Comunista l'any 23-24 es deia Amadeo Cordino. Gramsci i ell tenien molt bona relació personal, encara que no s'entenien políticament. És una cosa també curiosa, perquè sovint en l'actualitat trobem moltes vegades que quan un no pensa igual que l'altre ja comença a odiar-lo o a no sé què. És un cas curiosíssim. No? Bé, l'any 23 la Internacional Comunista ha vist que tota la revolució que s'esperava que es produiria a Occident, Lenin deia que això seria la retaguardia de tot, que havia sigut un accident que hagués fet la revolució allà, que esperava que quan fos Alemanya i França i Inglaterra, doncs, en fi, el socialisme s'establiria d'això, i aquests països els tindrien d'ajudar amb ells, no? En fi, però hi veuen la onada, és la rota d'Alemanya, França gairebé no es fa res, a Inglaterra poc, hi ha molta agitació, a Itàlia, tot això és la rota. I llavors, la Internacional Comunista, Lenin, Trotsky, Sinoviev, etc., doncs planteja una política que anomenen de front únic. És a dir, hem trencat amb els socialistes perquè no han sigut capaços de tirar endavant, però ara ens hi tenim d'aliar. O sigui, tenim la independència política, volem anar més enllà, però ens hem d'aliar amb ells perquè hi ha una onada reaccionària. Si mires el mapa d'Europa d'aquella època, a l'excepció de França, tot eren dictadures. El feixisme italià és el que inaugura la cosa, el 33 arriben a Alemanya, però el resta d'Europa està ple de dictadures que no són feixistes en el sentit clàssic, però que són molt reaccionaris, incloent la espanyola, no? Del 23 al 30, no? El primer de mitjà, però Hongria, tot el conjunt d'Europa. Per tant, la Internacional Comunista s'adona que, malgrat no s'entén ideològicament, el projecte no és el mateix, s'han d'aliar amb les altres forces obreres i proclamen la política front. Amadeo Bordiga s'hi oposa. Aferrissadament, això. Té uns conflictes, etc., fins que la Internacional promociona que Gramsci arribi a la secretaria general del PC. Això es produeix als anys 25-26. Hi ha uns anys que no els estan viu, només he fet aquesta pinzellada, però que el partit està perseguit pel feixisme, amb la gent empresonada, en fet, un desastre, però
però sobre un debat intern que no s'aclaren entre ells, no? Fins que arriba un moment que Gramsci i Togliatti i el seu grup arriben a la direcció. I l'última part seria l'escriptura dels quaderns de la presó. No m'allargaré molt amb els antecedents que he posat, però per mostrar quin tipus de marxisme practicava Gramsci, ell, Gramsci, com Lenin, trenquen amb el marxisme que es va inventar malgrat Marx. Marx va morir, va deixar unes obres escrites, poques, editades, tonelades d'esborranys i de jocs, i van haver uns que van dir, ara mor Marx, ve el marxisme. Van ser Kautsky, Weber, altres. No? I van inventar un marxisme que consistia en que tot està determinat per l'economia. Falsificant a Marx. Perquè Marx diu el ser social crea la consciència. No diu l'economia crea la consciència. El ser social. Inclou l'economia, però inclou la cultura, inclou una pila de coses més. Gramsci, a la seva primera etapa, és sobretot molt voluntarista. La voluntat, per això aquest títol d'aquest llibre, allí on la voluntat quiera i com la voluntat de ser. Ell considera que si es crea una voluntat col·lectiva, no la individual ni una voluntat arbitrària, si es crea una voluntat col·lectiva de classe, de poble, allò pot canviar les coses. No ens hem d'esperar que el capitalisme caigui o el que sigui, perquè no cau. Té unes crisis tremendes sempre, no? Però en fi, es recupera i aprofundeix la seva monstruositat. No? En fi, per tant, no podem esperar. Llavors, ell, quan es produeix la revolució russa, escriu un article que es diu La revolució contra el capital. És un joc de paraules. Perquè és contra el capitalisme, però també contra determinada lectura del llibre clau de Marx, que és el capital. No està contra el llibre, no està contra Marx, està contra els que llegeixen dient que bueno, el capitalisme evolucionarà, nosaltres anem treballant, anem fent que el capitalisme evolucionarà, o bé el capitalisme tindrà una crisi, caurà i nosaltres estem preparats, però senzillament no hi ha. Tindrem tot, és un article que té aquest sentit. Aquest és l'article Democràcia Obrera que hem citat abans, aquí en l'imatge popular, amb els obrers ocupant les fàbriques i ell que visita. De fet, l'Agnelli, el principal industrial automobilístic d'Itàlia, Agnelli, de la Fiat, considerava que Gramsci tenia espies seus dintre de la fàbrica perquè llegien els articles seus a l'Ordine Nuevo i se'n donaven compte que hi havia un coneixement profund dels processos de producció, etc. Perquè Gramsci estava pensant, Gramsci i els seus, no ell sol, això no és un individu, un geni sol, és un col·lectiu, estaven pensant en com acabar construint una nova societat en la qual la classe obrera tindria el poder, seria una democràcia obrera, i en el que a partir d'aquí tindríem de saber fer funcionar, les fàbriques, el sistema s'haurien de poder a les relacions de producció. Tenien l'Agnelli, el principal empresari italià, el cap de la cofindústria, de la gran patronal, considerava que Gramsci tenia espies. I de fet, tenia una espècie d'espies. Perquè Gramsci era, al contrari de molts dirigents, era un dirigent que sabia escoltar. I passava tantes hores escoltant els treballadors i preguntant-los coses sobre el que estava passant a les fàbriques, com escrivint, o fent mítings, o fent... O sigui, la idea de rebre des de baix, el dirigent que rep des de baix la informació per sintetitzar-la. Bé, aquí tenim l'escenari del trencament del Partit Socialista l'any 1900, el gener, el 22 de gener 1921. Això és el teatre
a Livorno, es coneix com el Congrés de Livorno, i es van presentar tres mocions. La comunista, presentada per Bòrdiga, va obtenir 58.000 vots. És un sistema de votació diferent. No és que votin els delegats, és que voten, que quan vota un delegat vota tots els que representa que l'han escollit, però vota tant si és majoria o minoria, no? O sigui, en fi, un sistema que tenia. La moció comunista unitària obté 93.000 i la reformista 14.000. O sigui, teòricament tindrien d'haver fet el que volia, el que havien acordat el Partit Socialista en el congrés anterior, que era adherir-se a la Internacional, la nova Internacional. Però, malgrat que la votació, la moció comunista i la comunista unitària tenen una majoria absoluta, no passa això, no s'entén, i es trenca el partit i es forma un nou partit comunista interior. Aquest és un dels nombrosos, en fi, imaginaria que seria. Com he dit, el Bòrdiga és un esquerranista, en fi, sense cap, sense tenir en compte gens la realitat, no? O sigui, és la prèdica de la revolució, la dictadura del proletariat, el no sé què, tal, però sense plantejament. I en aquests anys discuteixen sobre moltes coses, sobre la democràcia obrera i el paper del partit respecte a la democràcia obrera, sobre la qüestió dels arbitres del poble, no m'allargaré a explicar-ho perquè ja m'estic allargant, sobre l'anàlisi que feia del feixisme. Bòrdiga deia que el feixisme era una altra forma de govern capitalista i estava, no hi havia grans diferències. Sí, hi havia grans diferències. Després es va poder comprovar. Avui encara hi ha gent que diuen, bueno, si entren aquests seran igual que els altres. En fi, siguem una mica més seriosos. La qüestió de la unitat amb els seguidors del Serrati, que Bòrdiga deia que aquest Serrati, que era el que havia quedat majoritari, que volia entrar a l'Internacional Comunista, però és igual que els altres. No fem la cosa més, no? En fi, més coses, eh? La qüestió dels camperols catòlics, debat, o sigui, Gramsci i una part del partit consideraven que aquests camperols catòlics que estaven ocupant terres, estaven, malgrat que fossin catòlics, estaven tenint una actitud revolucionària i per tant calia veure com es relacionaven amb ells. No? I el tema de la qüestió meridional, allò que he dit de l'explotació del sud, no? Etcètera. Sobre tot això, Bòrdiga no deia res i si es feia alguna iniciativa política, la tenia. Va? O sigui, passa, perquè no ho hem vist, passa a la mejor família, escriu, no? Fins que Gramsci va al quart congrés de la Internacional Comunista. En aquest quart congrés es continua discutint la unificació dels dos partits, des de Moscou, la unificació dels dos partits i la política de front únic. Bòrdiga continua en avança, Gramsci té una reunió llarguíssima amb Lenin i, de fet, rep l'encàrrec d'agafar la direcció del partit. Això trigarà un temps, trigarà un temps perquè Gramsci no vol agafar la direcció del partit perquè des de Rússia li diu no, primer hem de convèncer la majoria del partit de que la política de front únic i l'unificació dels comunistes és una política correcta. No? Hi ha un acord pel Congrés de la unificació, però vol dir, res, no es produeix, perquè també en la part socialista també hi havia gent que no es negava, o sigui, no han posat el problema més fort. Això, a l'entrevista que està amb Lenin, ens ha estat explicada per una biografia que està publicada recentment a Espanya, que es diu Història d'una família revolucionària, que ha escrit el net de Gramsci. Llavors ha tret, diguem-ne, documentació nova que no es coneixia gaire. De fet, aquesta entrevista amb Lenin marcarà ja el Gramsci fins a la seva mort. Els
temes que toquen en aquesta entrevista. En Lenin ja està molt malalt, en aquell quart congrés intervé criticant els comunistes italians per no haver entès el feixisme i el que estava passant i la política que s'havia de fer, val? Però ja està molt malalt i, diguem-ne, tots els temes que es toquen emmarcaran profundament. El 26, Gramsci va explicar aquesta entrevista dient: Lenin havia donat la fórmula lapidària del significat de l'escissió, del trencament a Itàlia. Quan havia dit al camarada Sabati: separeu-vos de Turati, que era la dreta més dreta del Partit Socialista, el que va parlar, diguem-ne, no? I després alieu-vos amb ell. O sigui, la idea que l'escissió dels comunistes respecte als socialistes reformistes era necessària perquè hi hagués un pensament propi revolucionari, però si la situació l'obligava, calia fer una aliança amb ells. Aquesta fórmula hauria d'haver sigut adoptada per nosaltres, Gramsci, el 26, en el procés de scissió, però això va passar d'una forma diversa. O sigui, el trencament, tal com es va produir, és analitzat per Lenin com una derrota tremenda, perquè no havien lograt aconseguir que la major part del Partit Socialista, que volia fer com a Rússia, passés a ser la secció de la Internacional. Sovint en política, els mètodes de fer, la forma de fer les coses, les idees són excel·lents, són meravelloses, però la forma en què es fan acaben negant-les. I això és el que Lenin els critica als comunistes italians, i el que recull Gramsci per a l'Alsacs. L'any 1924, o sigui, el feixisme es consolida com una societat totalitària a Itàlia l'any 1926. I mentrestant, Mussolini ha entrat al govern i cada cop va feixistitzant les institucions, anul·lant els altres partits, o sigui, és tot un procés, no és a dir, hem entrat al govern i ara no és exactament un cop d'estat, sinó que és que la dreta el posa de primer ministre. I el rei. En fi, el seu projecte anava cap a un dia, després serà el feixisme. No? En aquest camí va matar a un socialista reformista que era un gran antifeixista que es deia Matteotti. Aquesta és una caricatura de l'època, que es veu. Això va posar en crisi el projecte dels feixistes, aquest assassinat. Va durar uns mesos en el que semblava que de les forces democràtiques podien parar el feixisme, però la pròpia divisió de les forces democràtiques ho va impedir. Sobre passar. En fi, la història no sempre s'ha de repetir, però a vegades està bé aprendre la història perquè no es repeteixi, no? En fi. Llavors, el Gramsci encara havia sigut escollit, que estava a l'exili, havia sigut escollit diputat en unes eleccions i pot fer política. Hi havia un petit grup parlamentari comunista, fins que els van dissoldre del tot, que tenien la immunitat parlamentària. I hi ha un cèlebre discurs de Gramsci, l'únic que fa, en el Congrés dels Diputats, no sé com es diu, a Itàlia, en la que s'enfronta a Mussolini i li diu que ells estan destruint la nació italiana i que la classe obrera, que el Partit Comunista, que els pagesos són els que salvaran la nació italiana. És a dir, està reivindicant la nació front al nacionalisme banal i bàrbar i xenòfob del feixisme. Una nació fraternal, solidària, etc. És un discurs molt important perquè marca la diferència entre els que diuen que són internacionalistes, les nacions no existeixen. No, no. El feixisme havia conquerit el cor de la nació i calia lluitar en aquell terreny per dir: no, no, hi ha una nació que no és feixista, que no és xenòfana, que no és reaccionària, hi ha una nació que és progressista, democràtica, revolucionària, etc.
és el que farà Ho Chi Minh al Vietnam, o Fidel Castro a Cuba, no? En fi, és aquesta mentalitat. És un discurs que jo considero que val la pena recuperar i llegir-lo, perquè és breu, però bueno, està ple d'interrupcions i insults. Imagineu-vos els de Vox ara dient el que fan al Parlament per allà a la bèstia. O sigui, ara el de Vox al Parlament avui, al costat de les interrupcions i dels insults i tal, es llegeixen allà per recull l'acte de la sessió, no? En fi. Estem ja en el moment en què arriben a la majoria de la... I això es produeix a finals del 1925. Al gener del 1926 hi ha un congrés del Partit Comunista en el que hi ha les tesis de Gramsci i de Taviani arriben a la majoria. Es produeix a fora, arriben al congrés de Lió, perquè es va produir a la ciutat de Lió, perquè vol dir que tots els delegats van tenir de sortir clandestinament, perquè molts ja estaven a l'exili, es van reunir allà. I aquest any 26 estan intentant donar el gir a la forma de treballar del partit. Un gir cap al realisme, cap a tocar de peus a terra i veure com s'organitza i es treballa. No? Escriu un text que serà editat més tard, que és Alguns temes de la qüestió meridional. Vale? Escriu una carta al Comitè Central del PECOS, i en la que es pronuncia sobre, diguem-ne, sobre els debats que hi havia a la URSS sobre si continua la nova política econòmica o no. Ella es pronuncia a favor de continuar la nova política econòmica, però en contra de l'expulsió de la minoria. Començava a haver un ús de mètodes que no eren els que l'hem vist i semblaven correctes. I, en fi, el 8 de novembre, o sigui, durant tot el 26, té una activitat tremenda, no? amb el Congrés, amb el tema de l'Aliança Nord-Sud, amb la baralla perquè continuï la nova política econòmica a la URSS, i el 8 de novembre és detingut. Ell i tot el grup dirigent. Què havia passat el dia abans? Que es diu que és un desequilibrat, va intentar matar a Mussolini a Bologna, no sé si amb una pistola o alguna cosa així. Mussolini anava envoltat de la massa de feixistes, no? Llavors entre allà es va col·locar, sembla ser que era anarquista, però no ho tinc gaire clar ara mateix, i l'intenta. Llavors, en el lloc mateix, els feixistes l'apunyalen, i tothom intenta anar. Els feixistes en el seu uniforme portaven un punyal. Una mostra de carinyo i de la seva generació. I portaven un punyal, o sigui, de la camisa negra i un punyal. Llavors, tots els feixistes que anaven allà van intentar punxar per portar el punyal seu dient que ells havien matat els Zambonis, la pobra desgraciat que va fer aquest acte. Arrel d'això, aprofita, també està molt bo, no se sap si és una provocació, la historiografia discuteix molt, perquè això és aprofitat per allà crear les lleis d'excepció i de tindre ja a tothom que es mou. O sigui, els diputats de l'oposició, que encara no podien fer gaire cosa, però encara tenien un marge de moviment, i comença la feixistització total del règim. Primer serà deportat a l'illa d'Ústica. Bueno, això és el llibre, és el text aquest de la qüestió meridional. Ara ja m'estic allargant una mica i no entro massa. La idea principal és que la classe obrera del nord havia sigut derrotada perquè no havia sabut aliar-se amb la classe obrera, amb els pagesos del sud. Llavors, ella estudia la història d'Itàlia per veure com el sud ha passat, com he dit abans, de ser la regió més rica d'Europa, la Sicília, la regla dels dos Sicílies, Nàpols, tot això era una zona agrícola tremenda i molt rica, i la unificació
la ruïna. Per què? Perquè els del nord demanaven, els industrials del nord i la classe obrera darrere d'ells, demanaven lleis proteccionistes perquè no entressin els productes anglesos a Itàlia i no tinguessin a... Però en canvi, com que la zona agrària viu de l'exportació, ell volia diguem-ne lleis que els permetessin exportar. Si tu poses lleis proteccionistes, els altres estats es tanquen, no? És així de simple, no? I això havia arruïnat. Llavors això havia fet impossible que hi hagués una revolució i tal. Llavors, preguntant-se sobre aquest fenomen, més enllà de si aquest ha fet malament, o donar la culpa al del costat, coses d'aquest estil que solen fer moltes vegades quan tenim un fracàs, no? El primer que fem quan tenim un fracàs és dir, a veure, la culpa és d'este, no? O de 15, no sé què. Ell intenta fer una anàlisi més profunda. I això estarà en aquest text que publicarem ara després de l'estiu, ha estat la base del que seran els quaderns de la presó. No és l'únic text, però està en la base d'això. Bé, a part del PECOS, per alguns historiadors, com que Togliatti, que estava a Moscou, no va... Això és una cosa posterior, eh? Això és una cosa dels anys 50. No és de l'època. Però la carta que escriu el PECOS, Togliatti no va veure que s'hagués d'entregar, i llavors, segons alguns historiadors, això va trencar l'amistat entre Togliatti i Gramsci. Està demostrat que no. O sigui que políticament es va discutir molt, estava en molt desacord, però durant tota la detenció de Gramsci, el partit va estar, a través de la cunyada de Gramsci, intentant ajudar al màxim el Gramsci que estava al presó. I Togliatti estava absolutament al corrent de tot allò que escrivia. Per un mètode brutal, que és que ell li explicava la cunyada ho escrivia, copiava, li enviava moltes cartes a la cunyada també explicant el que volia explicar, segons la censura, i la cunyada també copiava aquestes cartes i les enviava al partit. Per tant, el partit estava al corrent del que necessitava, intentava amb la mesura del possible, però també, o sigui, hi havia desacords, però la solidaritat entre ells era permanent. No? Bé, tancaré amb un dels quadres, però abans no puc, encara que m'estic allargant, no puc deixar de llegir aquesta carta que li escriu. Hi ha moltes a la mare. Estimada mama, no voldria repartir-me el que ja sovint t'he escrit per tranquil·litzar-te en quant a les meves condicions físiques i morals. Això és la persona, és l'any 29. Per estar tranquil, jo voldria que tu no t'espantessis ni et torbessis massa. Sigui, ja sigui la condemna que em posa, és a dir, abans del judici, i que comprenguis bé, fins i tot amb el sentiment, o sigui, que ho sentis, que jo sóc un detingut polític i seré un condemnat polític, que no tinc ni m'hauré d'avergonyir d'aquesta situació, perquè clar, en un poble, que detinguin el fill, és la vergonya, no? Llavors ell està intentant que la mare entengui que no és cap vergonya ser un detingut polític. Que en el fons no tinc ni m'hauré de vergonyir d'aquesta situació. Que en el fons la detenció i la condemna les he volgut jo mateix de certa manera. Perquè si qui no vol vols que no vagi a l'era, no? Si estava militant sabia que podia passar. No? Perquè mai no he volgut abandonar les meves opinions per les quals estaria disposat a donar la vida i no només estar a la presó. I que per això mateix jo no puc estar sinó tranquil i content de mi mateix. Jo no parlo mai de l'aspecte negatiu de la meva vida, en primer lloc, perquè no vull ser combatit. No vol ser combatit. Sóc un combatent que no ha tingut sort en la lluita immediata. És té una força tremenda. Hi ha moltes més d'aquestes cartes, no? Però té una força tremenda. Bé. Arriba a la presó, el condemnen a 20 anys. El fiscal arriba a dir en la seva declaració final: hem de fer que aquest cervell no funcioni durant 20 anys. No? O sigui, sabien,
tots els comunistes, tots els socialistes, tots els anarquistes que estaven a la presó eren perillosos per ells, però sabien que aquest cervell era un cervell molt perillós. No? Per tant, deixar-lo a l'Alemanya nazi li va sempre haver tot fet el mateix. O sigui que aquest feixisme encara no és el més brutal. El feixisme va fent una evolució, però en el moment que el condemnen, el condemnen a 20 anys. Durant un parell d'anys pràcticament no pot escriure més que cartes cada 15 dies. Però ell insisteix en demanar paper i llibres per poder pensar i per poder estar, diguem-ne, per poder dedicar-se a el que ell veig que s'ha de dedicar. No? Al final, finalment li donen, li permeten, no volen paper surt de sobre. Paper surt de la presó, fulls de paper són perillosos. Perquè es pot fer un paperet petit, passar un missatge, etc. No? Li subministren uns quaderns escolars. Aquests són aquests. Aquest és una fotografia d'aquests quaderns. En pot tenir a la presó, o sigui, no els pot tenir a la sala. Els ha de tenir, o li donen, li permeten tenir quatre llibres i quaderns a la cel·la. Si pots tenir dos llibres i dos quaderns, tres llibres i un quadern, etc. No? Ell, al partit, li va subministrant llibres d'una forma, diguem-ne, a través d'uns amics i coses d'aquest estil, no? Clandestina. De fet, el capellà de la presó es queixa del que arriba a llegir ell, perquè clar, el capellà ha de censurar els llibres. És a dir, que el llibre entra i aquest llibre no entra. No? En fi, tota l'obra que fan els quadres de la pressió sovint és en premsa també feixista. O sigui, perquè no pot tenir accés a tots els llibres que l'interessen. Bé, al final escriu 33 quaderns, 4 són de traduccions, per practicar el rus, l'alemany, el francès, no? I els altres 29 quaderns són els quaderns de la presó, que avui en dia s'estan editant a Espanya una altra vegada. Feia 30 anys que ens publicava. No? Quins seran els temes dels quaderns de la presó? No, tira més endavant. Pues millor que així. No sé què em porto bastant de dades, però no. Quins seran els temes que... Ell el que farà normalment serà llegir llibres, resumir-los, o agafar aquells apartats dels llibres o de la premsa que entra, que sol ser premsa feixista, però també fer premsa culta feixista, perquè, en fi, un estat no es va només amb animals, també hi ha grans intel·lectuals feixistes, no? I reflexionar sobre això. I reflexionar sobre la història d'Itàlia. Vol entendre el país, vol pensar el país, perquè si ha de canviar el país, ha d'entendre la seva història, ha de saber per què és així, per què cada part de l'Itàlia és d'aquesta manera o d'una altra, què produeix, com pensen els seus intel·lectuals, com pensen els seus polítics. Com, o sigui, fa una obra absolutament brutal que s'ocupa 2.000 planes, 29 quadrats, 2.000 planes, en el que tocarà temes com la història de la unificació italiana, com el tema de la revolució passiva, el tema de l'hegemonia, el bloc històric. Es va forjant un dispositiu de conceptes que permeten pensar la Itàlia d'aquest moment i com canviar-la. Molts d'aquests conceptes són els que encara estan vigents. S'ha de tenir una mica de paciència per anar, en fi, llegint el text aquest, no? No és un text. Hi ha apartats una mica difícils, altres no són tan difícils, però sobretot, clar, ho va tenint d'escriure. No pot fer de dir, vaig escriure un llibre i començo per aquí i vaig seguir. O sigui, s'ha d'anar trobant una forma. Llavors,
En els primers mesos, els primers quaderns, els primers 9 quaderns són de notes, i els següents, entre el 10 i el 29, són quaderns ja monogràfics. O sigui que ja intenten, seríem l'esborrant del que finalment, si hagués sortit de la presó i hagués pogut, amb els seus quaderns, fer un llibre que us hagués fet d'aquells quaderns, haguessin sortit diversos llibres. Mora l'any 35, està tan malament, el metge de la presó li diu que a ell no li paga per curar un Cristo. I per tant, no li, o sigui, té una multitud de problemes de salut i finalment, gràcies a una campanya internacional i a les sol·licituds que es fan, li donen una llibertat provisional però tancat en una clínica, en el que passarà 2 anys, i finalment, a l'abril de l'any 37, aquí estàvem en guerra, en plena guerra, mor. La seva obra va ser salvada clandestinament per la seva cunyada, pel partit, i llavors durant els anys 40 i 50 va ser publicada a Itàlia primer i és un dels autors italians, el quart autor italià més traduït a tot el món. El primer és Dante. És una guàrdia de la literatura, és com un principi de l'altra banda, no? I ell és el quart més traduït. Avui en dia, molts d'aquestes coses que us he explicat són experiències i conceptes que jo penso que han traslladat a l'actualitat, no agafats com una bíblia, com un dogma, seria el contrari del que em pensava, poden ser útils per pensar la nostra realitat. És diferent de la d'Itàlia, de la d'Itàlia de fa un segle, no? En fi, etc. No? Però, en fi, continuen tenint una vigència. I per això havíem posat inicialment a la xerrada memòria i vigència de Gràcia, encara que després, com sempre, em passa bé canviar sobre la marxa. Bueno, la meva vegada allargat, però era difícil no per intentar. Gràcies per la vostra atenció. I intervindré jo primer. Vist i escoltant el que proposa de Gramsci i portant-lo a l'Ara, estem en la mateixa situació que es va trobar ell. Vull dir, de continuar analitzant i mirar d'entendre, comprendre i trobar el camí per arribar a construir la revolució o tal. Em fa pensar que sempre estem en un bucle de cri-cri-cri-cri i tornem cap endarrere, cri-cri-cri-cri i tornem cap endarrere. Gairebé un segle després no acaba d'arribar. No sé si tens alguna visió de què podem fer per accelerar aquest procés i posar el primer totxo per començar a construir el nou. Perquè si no, si ara hem de tornar a replantejar aquí a Espanya, a Itàlia, a França, a Anglaterra, a Alemanya, tot això, visquem el que estem visquem ara. No sé, jo crec que no sé, o sigui, la principal lliçó que podem extreure de Gramsci i del seu mestre Lenin és que la revolució no depèn de nosaltres. Això ja sé que és provocatiu. Les revolucions es fan als pobles. O sigui, hi ha un moment que Rússia, hi ha la carnisseria brutal de la Guerra Mundial, canviaven a la gent, com ara a Ucraïna, no? Les ofensives, som-hi. Una trinxadora de carn. Hi ha l'aspiració tradicional dels pagesos de la terra i això fa entrar en crisi el règim i la gent es posa en marxa. I crea organismes, els consells, que són el futur estat. La gràcia dels
revolucionaris, que no són només gent, jo què sé, utòpics o coses d'aquest estil, és captar aquest moment, participar i intentar ajudar que aquests organismes que són el nou estat es consolidin. Això és el que va fer Lenin. Lenin, a finals de gener del 17, estava exiliat en la Guerra Mundial, estava exiliat a Suïssa i estava fent una classe de formació com aquesta, però per les joventuts socialistes suïsses. Estava fent una classe de formació marxista. I acaba el seu discurs, està publicat, dient: nosaltres, la vella guàrdia, ja no veurem la revolució, però vosaltres joves sí que la fareu. Al cap d'un mes es produeix la revolució russa. I ell torna, participa i té la capacitat de donar les alternatives que la gent necessitava. I aquesta és, diguem-ne, la lliçó també de Gramsci. O sigui, la gent que vol canviar el món, que vol fer possible un altre món, per mi el socialisme, cada un que li digui com vulgui, jo li dic el socialisme, el que ha de fer és estar treballant, estudiant, organitzant, estant al costat de la gent, sent part de la gent. I, bueno, doncs el 2008 aquest país portàvem una sequera de mobilitzacions, en fi, portàvem com 20 i pico d'anys, que no es movia res. Bueno, si hi havia una vaga, una manifestació aquí i tal, si no hi havia, no hi havia. Es produeix una crisi i la gent es posa en marxa. No? O sigui, el revolucionari és el que té la capacitat d'entendre la globalitat del que està passant. Això també ho diu ara, el diu Marx al final del manifest comunista. No som els comunistes, no som gent diferent dels altres. Només que intentem tenir una visió global del que està passant. És l'únic que intentem. Llavors, en funció d'això, es treballa. Si la crisi del 2008 agafa els comunistes amb el nou canviar, com va passar aquí a Espanya, doncs bé, després passa el procés que passa, que ara està acabant. O sigui, la crisi, la crisi, o sigui, el canvi de societat, nosaltres no el podem accelerar. Nosaltres hem de crear les condicions al màxim possible, però es produirà quan calgui, quan hi hagi una crisi de civilització no econòmica, perquè de les crisis econòmiques hi ha alguns marxistes que tot el dia porten un cicle dient que s'acaba el capitalisme perquè era la primera crisi internacional. Hi ha hagut crisis impressionants, però la del 29 es va acabar amb el final de la Segona Guerra Mundial. La crisi no acaba amb la crisi econòmica, acaba amb el capitalisme, és una crisi de cultura, de civilització, un altre model, no? Què hem de fer? Doncs picar pedra i no impacientar-se. Jo no he posat per casualitat aquella carta de Gramsci al seu germà. Paciència, paciència. Paciència no inerte. No. Paciència, però bé, què de dir? Picar en pedra. Sí. Bueno, és tal com ho veig jo, però no vol dir que jo estic dient la raó. Sí, sí, jo vull fer una observació. El fracàs que hi va haver l'any 19 i l'any 20, el segle anterior, va vindre perquè la primera potència mundial en aquell moment era Alemanya. I a Alemanya hi va haver un moviment espartaquista, i hi va haver un moviment molt bèstia, que va estar a punt de triomfar. A punt. Però quin va ser el problema? Que els sindicats li van fer la cara a tot aquest moviment. Però els sindicats es van aliar amb la burguesia. I la caiguda de tot aquest moviment que hi va haver a Alemanya va ser contagiosa a tota la resta de persones revoltades. Com que era la primera potència mundial i no va sortir, doncs no, el que va passar a la Unió Soviètica va quedar a la Unió Soviètica, però no va tindre repercussió a la resta. És molt complicat perquè va ser la pròpia esquerra la que es va carregar el moviment. Llavors, clar, i avui en dia estem en el mateix.
la pròpia esquerra que està fent el lloc a la burguesia, perquè tenim uns sindicats que no són sindicats de classe, són uns senyors que estan acomodats i que diuen de lo que és el sistema en el qual vivim i que ells necessiten aquest sistema per poder sobreviure, perquè no tenen afiliats. És complicat. I després una altra cosa molt important, el fascisme està arribant, però està arribant i tots sabem com arribarà. Començaran a tocar els collons sobre el tema de l'idioma i el tema dels nacionalismes. Després d'això hi haurà moviments internacionalistes en contra d'aquesta repressió. Ells començaran a tocar els collons, a treure competències d'aquestes autonomies, en aquest cas ja sabem tots, el País Basc i Catalunya, i acte seguit començaran les il·legalitzacions de partits. I començaran il·legalitzant els nacionalistes i finalitzaran amb tots els partits d'esquerra, perquè és la deriva de sempre. I això ho veiem els que ho veiem, però la gran majoria no s'ho val. I ja s'ha repetit. I això de crear l'història es repeteix, jo cada vegada ho tinc més clar. Fins i tot, ideològicament, perquè ho tinc de la pandèmia també, de la grip, la grip maldita, grip espanyola, que era l'espanyola, i ara l'hem tingut aquesta, la del Covid. Fins i tot amb això, ideològicament, també es repeteix. Sí, la repetició dels cicles històrics, per mi, indueix a un pessimisme que... En fi. No, és que no aprenem de la història, sí, perquè no ensenya història. Però jo crec que el tendre ser humà té capacitat de, també de... Perquè si no haguéssim sortit de l'esclavatge, no? En fi, el més malament que estaven els esclaus de Santo Domingo a Haití a finals del segle XVIII, més malament amb inculs, explotats, violats, etc. I mira, no sé. I avui en la deforestació, avui en la deforestació i la pobresa estan més menys. Ja, però diguem-ne que l'intent de sortir, perquè si no, en fi, jo diguem-ne, ho comparteixo com a dubte, però no m'agrada pensar-ho perquè indueix a la... Saps què va passar a Haití? Pues que els francesos, com a indemnització de les finques d'esclavistes, els hi van imposar, a través de les canoneres, un deute, un pagar indemnitzacions tan brutal que no van aixecar el cap en tot el segle XIX. Es van passar el segle XIX pagant allò. Si no ho pagaven, anaven les canyoneres franceses i els bombardejaven. O sigui, no, el mètode de cobro no era com ara el banco que t'eixa de casa, que és una violència tremenda, sinó que anava a la canyonera i tal. Llavors això també, o sigui, en fi, però bueno, es van alliberar de salvatge. O sigui que, no ho sé. Bueno, l'altre sí, jo què sé. En fi, tenim aquesta situació del feixisme, però... No tenia l'esperança que l'educació es faria lliures. Però és que l'educació, amb la manipulació informativa que tenim... Yo te quería preguntar una cosa. ¿Tú sabes si Gramsci tiene algún escrito que hable sobre la creación del Partido Comunista y cómo se hizo? Sí, muchos, muchos. Él fue el director del periódico. ¿Ah? Cuando se creó el Partido Comunista Italiano, él es el director. Y lo que os he mostrado de antes de eso, bueno, entonces tiene un montón de escritos. En parte en estos libros yo he recopilado algunos. Sobre todo esta reflexión sobre qué tiene el partido. Ya, lo digo porque yo la verdad no lo he leído, ciertamente, pues he sido un activista, pero de leer, pues sí, he leído la prensa bonita, sobre todo. Hasta no, pero musicalmente no ya. Pero yo es que no he llegado, te preguntaba eso porque no he llegado nunca a entender de que había un internacional donde estábamos todos, estaba Lenin, estaban todos los revolucionarios, ¿no? No había división. Aunque había líderes de la internacional en Francia, en Alemania y tal, que eran
pues estaban de ministro y prácticamente pues estaban a favor de la guerra, en la Primera Guerra Mundial. Y fue, según tengo yo entendido, que por eso Lenin dijo, hasta aquí hemos llegado, ¿no? Y hizo la división, ¿no? Hizo la creación del Partido Comunista. Y yo para mí, creo que fue un error, porque siendo la mayoría que estaban en contra de todos los traidores de esa internacional, lo podía haber echado, haber continuado con la internacional socialista, porque en definitiva nosotros somos socialistas. Reales. Esto es una distorsión que llevamos mucho rato. Hubo división en el comunismo, porque estaba por un lado la corriente que venía de Marx, Lenin y después Trotsky, que se separaron y los pensamientos no coincidían dentro del mismo partido. Dicho que todo esto habría otro menor, ya que sería para otra de esto, porque digamos, lo que pasa es que, por ejemplo, sobre estas dos, sobre esto ya sería salirnos del, digamos, del tema de hoy, y se podría quedar otro día para hablar de esto, sin ningún problema, y no quiere decir que yo ni tenga nadie la razón. Él dice que no había división, sí que la hubo, y bien marcada. Sí. Bueno, por eso te digo a los dos, ¿no? Que esto sería... Sí, porque ya creo que llevamos un cierto... Sí, ya llevamos una hora y digo ya. Sí, sí. Sea... Importa que la fotografía de los libros la Bueno, pues cerramos la conferencia de hoy. Damos las gracias a Juan Tafalla por asistir. Y bueno, lo invitamos al debate que se ha iniciado nuevamente. Ya sabemos que una cosa no lleva a otra y estamos siempre tras causa de lo mismo. ¿Dónde está relacionado? Sí, tantas. Sí, ya. Muchas gracias a vosotros por la pasión. No, a tu parvintra y compartir nosotras. Muchísimas gracias. Muy interesante.